Bé, seré ràpid. Crec que la moció té un redactat bastant ampli, o sigui que intentaré contraposar amb la meva intervenció. Bé, la moció és una moció que vam presentar pràcticament igual fa 4 anys. De fet, ho estava repassant, va ser el setembre del 2014. En aquell moment va ser rebutjada i el motiu pel qual la tornem a presentar és que creiem que la percepció tant de la ciutadania com dels partits polítics de la participació ciutadana ha canviat. I així ho expressem als ateus de la moció, que fa 4 anys no teníem pressupostos participatius, ara aquest govern, aquest Ajuntament en té. Fa 4 anys teníem un ROM que era pitjor que el que tenim ara. El que tenim ara té moltes mancances, però és millor que el que teníem fa 4 anys. Hem anat reformulant coses, totes per afavorir la participació, al nostre entendre. Per tant, nosaltres el que volem és posar el màxim d'eines participatives per tal d'apropar la presa de decisions i els debats a la ciutadania. En aquest cas, la proposta d'aquesta Assemblea Municipal Oberta és senzillament perquè les persones i les entitats puguin dur temes a debatre, a votar i després a fer-ne seguiment sense el filtre dels grups municipals. El reglament que hem plantejat, aquesta moció és originària, el primer redactat és de Vilanova, que es va adoptar ja fa més de 4 anys, i vam parlar amb els companys de Vilanova que, després d'haver-ne fet unes quantes assemblees municipals obertes, havien trobat mancances. I aleshores aquest reglament, que és com un annex als atès de la moció, seria una mica la proposta, evidentment, sobre la qual fer totes les menes que calgui. M'avanço a algunes coses que sé que em diran, no perquè tinc una bola de vidre, com he dit abans, sinó perquè s'ha comentat en comissions informatives, s'ha comentat a la Junta de Portaveus. Nosaltres, per exemple, una de les coses que sabíem que ens manarien i no és sagrada per nosaltres és la qüestió del síndic. Nosaltres pensem que estaria bé que hi hagués una persona que presidís aquesta Assemblea Municipal Oberta, pensem que pel seu caràcter ciutadà estava bé que no fos un dels càrrecs electes, i per tant proposem el síndic. Però és una cosa que estem totalment oberts a debatre. Sabem perfectament que no és la funció que té el síndic així en origen. Per tant, ho posàvem com una solució de consens, pensàvem, un personatge neutral. Quan es va debatre aquesta moció, i també han sorgit amb comentaris amb altres regidors, clar, que em pregunten, no? Ja tenim un Consell de Ciutat, ja tenim un ple de l'Estat de la Ciutat. Bé, nosaltres, diferents... Les valoracions són de diferent nivell, evidentment, però el ple de l'Estat de la Ciutat nosaltres creiem que podríem treure-li molt més suc perquè el fem dos cops al mandat i bàsicament és que cadascú aquí fa el seu discurs polític, nosaltres també, i no crec que serveixi massa de res. I el Consell de Ciutat, que quan es va debatre també fa 4 anys van sorgir força crítiques i la gent ens deia però per què no reformulem el Consell de Ciutat? Doncs vam dir, doncs fem-ho, doncs han passat 4 anys i no hem fet cap canvi. Per nosaltres ens sap greu dir-ho, però el Consell de Ciutat és una cosa que no serveix massa per la ciutat. I si en el proper, proposem, de fet, que en el proper observatori de la ciutadania, en el sociològic, es pregunti a la ciutadania per si el coneixen, si n'estan satisfets o si farien canvis. Per què ho dic això? Perquè nosaltres el que volem posar sobre la taula, nosaltres el nom ens és bastant igual, és que les eines que tenim com pretesament participatives siguin efectivament participatives i permetin que la ciutadania participi de la presa de decisions. Per tant, ens és igual el nom, nosaltres l'hem posat Assemblea Municipal Oberta. Ens és igual al final qui és l'àrbitre, fem una proposta totalment oberta i el que volem és això, fer una nova eina que pensem que pot ser profitosa, com així ens ho han comandat els companys dels municipis on s'ha implementat. Sí. Un no simpàtic, no? És un no simpàtic. Un no creatiu, o com era? Haig de confessar que quan... Un no creatiu, o com anava? Un no, és igual. No, és que haig de confessar que estava esperant al final perquè quan he dit alguna proposta així pensava ràpidament que ens diuen deixeu-ho sobre la taula i parlem d'algunes altres coses. Aviam, jo entenc, mira, sense que serveixi de precedent, la majoria de les coses que ens heu dit crec que esteu bastant a prop de la raó. No, vull dir, però pràcticament totes, inclús el que deia el Sergio Blázquez. I estic bastant d'acord. Jo vaig intentar fer un esforç de síntesi a través de les coses originals que s'han presentat, l'experiència de Vilanova, molt concretament, i aleshores no és el meu millor escrit, la veritat. D'acord? Aleshores, per punts una miqueta per estructurar.
Per nosaltres, evidentment, aquesta moció, a part de parlar de l'Assemblea Municipal Oberta, en concret, treu el tema en general de la, no, el debat ha de ser general, dels mecanismes de participació que tenim. El Joan ho explicava, en tenim la tira. La pregunta que ens hem de fer, perquè no cal que respongui amb l'alta, tots la sabem, quants d'aquests són realment efectius, no? I clar, si realment tenim un reglament de participació ciutadana que contempla mecanismes que... Jo he vist cares que quan anaves explicant, anaves llegint, feien cara d'ostres, això ho tenim aprovat, no? Doncs la nostra lectura en aquest cas, quan parlem de termes generals, és que concretant-ho de la manera que es vulgui, per això estem totalment d'acord amb la votació separada, crec que és molt diferent votar a favor del primer que del segon i del tercer, crec que el debat ha de ser si els mecanismes que tenim actualment funcionen. Al nostre entendre, el Consell de Ciutat s'ha de reconduir i potser una... No, jo de debò, quan parlo amb la gent i parlo del Consell de Ciutat, és que no saben ni que existeix. La majoria de la població, inclús gent activa, s'han cuat. Aleshores, sense menys tenir, reconduir el Consell de Ciutat, aprofitar figures com aquesta de l'audiència pública per fer una cosa operativa. I hi vaig més allà encara, una tercera, no? El que deia del ple de l'estat de la ciutat, que vaja, tots sabem què és el ple de l'estat de la ciutat, no? El síndic, bé, ja ho havia explicat abans, evidentment no és el seu paper, però era per intentar posar una figura de consciència, veig que no ens n'hem sortit. I el reglament de punts, paradoxalment, clar, moltes vegades fas una proposta i, hòstia, això és massa eteri, manca concreció. Vaig dir, sí, doncs vinga, pum, concreció. Caga de bastoret. Vull dir que hauré de trobar l'equilibri entre la poca concreció i aquesta, això. No sé, Clara, si ara dic retiro o no sé què... No he parlat amb els meus companys. Què hem de fer amb això? No, de debò. No s'aprovarà, però l'oferiment es pot concretar d'alguna manera. O sigui, podem parlar a la propera comissió de participació ciutadana, podem posar sobre la taula amb aquest nom, amb el que sigui, i reformulació d'altres coses, i aprofundiment amb la funció d'audiència pública. I en tot cas, la cosa final, tens raó. M'ha sobtat, de manera alarmant, la manca total i absoluta d'esmenes, perquè n'hi ha hagut de moltes, i ja us dic, moltes crec que són pertinents, però clar, si ens haguessin arribat, n'haguessin pogut parlar, i no ens han agradat cap. No passa res, però ni una, eh? Clar, ni una, i tothom té moltes aportacions i moltes idees, benvingudes siguin. Com de fer això? Sí. Ho deixarem sobre la taula perquè volem parlar amb la Comissió de Participació Ciutadana, amb les aportacions que s'han fet des dels diferents grups, i aviam com podem fer alguna cosa operativa.